Hi pot haver qui vegi l'ètica en relació a la política com una mena d'imposició o de fre extern que tendria a dificultar la política més aviat. Aquesta és una visió extraordinàriament pobra que nega un aspecte essencial de la vida política democràtica, perquè òbviament parlem de política democràtica. Hi ha una dita llatina que penso que és bo de recordar, que ens diu corruptio optimi pessima, és a dir, la pitjor corrupció o degeneració sempre és la corrupció o degeneració d'allò que és millor. En un sistema democràtic podem analitzar els seus components i veure que, sens dubte, són excel·lents i principals els ciutadans, que són importants i bons els representants institucionals, que són bones les institucions, però de tot plegat el que és millor és el vincle ètic que hi ha entre persones individuals, representants i institucions. Aquest vincle ètic, és a dir, el lligam entorn d'uns determinats valors que defineixen la democràcia, és el que dona a la democràcia legitimitat. Aquesta legitimitat és la que fa que els ciutadans acceptin que la democràcia mereix expressar-se en forma de lleis que mereixen ser complertes precisament perquè són fruit del pacte o vincle ètic que hi ha entre tots. Si es trenca això, si es trenca, per tant, l'ètica de la democràcia, en realitat es trenca la democràcia mateixa. Des d'aquest punt de vista podem dir que democràcia i ètica, evidentment, sempre amb tots els matisos, vindrien a ser sinònims. La democràcia és sobretot un règim de valors ètics que després es gestiona, òbviament, amb la màxima eficàcia possible. Hi ha fins i tot qui ha plantejat la possibilitat que una dictadura sigui més eficaç que una democràcia. Però és que l'eficàcia no és un valor ètic, l'eficàcia és un valor material. I, sens dubte, els ciutadans raonables, autònoms, que han madurat en el procés històric fins a arribar als sistemes de llibertat i d'igualtat, el que volen és tota l'eficàcia possible, sempre amb la condició que el vincle ètic entre tots ells, les seves institucions i els seus representants no es faci malbé. L'ètica és la que ens orienta per evitar que aquest vincle ètic pugui trencar-se, pugui fer-se malbé. L'ètica, des d'aquest punt de vista, doncs, és ànima de la democràcia.